Hola, bona tarda i dotzena sessió d'assessoraments virtuals en cultura energètica. 12 ja, la darrera. Esperem que avui sigui una sessió molt entretinguda i que puguem aprendre molt, totes i tots. I bé, avui per acabar, per finalitzar aquest cicle de jornades d'assessoraments, doncs ens vam voler centrar en l'impacte energètic d'altres necessitats. Nosaltres, quan pensem en energia, sempre pensem en el consum energètic de la nostra llar, de les nostres oficines, on treballem, a la nostra empresa, a indústria, però què hi ha darrere de tot el sector, de tota la societat, que també té un impacte fort i que, de fet, nosaltres també podem fer alguna cosa per contrarrestar aquest impacte ambiental o social que genera en base al nostre consum. Doncs avui ho veurem. Avui veurem doncs què podem fer nosaltres des de casa. Llavors, començarem. I què veurem avui? Doncs avui ens centrem en l'energia fora de la llar. Farem una petita introducció i viatjarem pel sector de la mobilitat, alimentació, habitatge i nova edificació. També veurem l'impacte de les telecomunicacions, que déu-n'hi-do el fet de consumir un megabyte, no sé, passen de megawatts a megabytes, llavors, bueno, després veurem amb calma. I finalment, producció en els nostres consums, més indústria. Però indústria, una pinzellada ràpida. Llavors, l'energia necessària fora de la llar. Hem de ser conscients que tots els productes i serveis que adquirim tenen un cost econòmic i un cost ambiental i social. Podríem dir cost socioambiental. Llavors, aquest impacte ambiental dels productes i serveis, què hem de tenir en compte? Doncs el territori d'extracció, d'on s'han obtingut les matèries primes, la metodologia d'extracció, com s'ha extret, el tractament, el transport, envasos que s'inclouran al producte, no? El propi producte, i totes aquelles etiquetes o complements que pugui arribar a tenir. Manteniment. És fàcil de mantenir, és costós, s'ha de portar a algun lloc en cas de reparació. Forma d'ús o consum, el transport dels productes residuals, el tractament dels productes residuals, això és important. Hi ha moltíssims documentals que, bueno, no hi ha molts, no, igual hi ha més ben bé pocs, que parlen sobre residus, 30 minuts, sense ficció, no? A TV3 hem pogut veure uns quants, i si busquem pel cercador en podrem trobar més, segurament. El territori on acaba tractant-se els productes residuals, altres processos de la cadena. A tots aquests punts hi ha un ús energètic i un ús de materials i unes formes de treball que determinen l'essència, no? de tota la cadena, de l'impacte socioambiental dels productes, béns i serveis. Llavors, comencem per mobilitat. Mobilitat, allò que ens permet, aquell sector que ens permet desplaçar-nos d'un lloc a un altre, ja sigui dins un municipi, ja sigui entre municipis, ja sigui entre ciutats o ja sigui entre països. Llavors, hem volgut agafar de referència doncs la revista Opcions, que va centrar el tema, va fer un reportatge al número 54, a l'estiu del 2018, i déu-n'hi-do la informació que ens compartia, com per exemple podem veure a la diapositiva que quin tipus de desplaçaments acostumem a fer la societat, no? Les persones. 23% de tots els desplaçaments representa, o sigui, el desplaçament de feina, per exemple, en aquest cas concret, representa el 23% de tots els desplaçaments, però està entre el 48 i 50% de les emissions de gasos contaminants. És a dir, que sí, fem, o sigui, el desplaçament, després, la distància que utilitzem és molt elevada. Llavors, la majoria dels trajectes metropolitans per feina es fan en vehicle privat. 5 de cada 6 vehicles hi va una sola persona. I dues mesures eficaces per reduir el nombre de cotxes en circulació per motius laborals, doncs,
com a propostes per començar a reduir tots aquests nombres és aparcar, fer pagar aparcament d'empresa i premiar vehicles d'alta ocupació. Llavors, es comença a parlar també del vehicle elèctric. Bé, ja fa 5 anys, no, que s'ha pogut escoltar, no, ja sigui en conferències, a mitjans de comunicació o inclús entre família i amistats. Es mou, bueno, parlem del vehicle elèctric. Què costuma dir? Quina informació podem extreure del vehicle elèctric? És important saber que es mou amb energia elèctrica, emmagatzemada amb una bateria, i genera molta menys contaminació perquè el mix energètic actual, doncs, té un efecte, genera menys CO2 que directament el petroli, el combustible que es crema, no? Directament. Tot i que els minerals per a les bateries s'extreuen sota severes condicions d'explotació, i això també és important. No sé si heu sentit a parlar dels conflictes que hi ha al Congo. Bé, hem de tenir en compte que com més autonomia es demani el cotxe, més costos ambientals. Val? Aquí podem veure els diferents minerals i materials que s'utilitzen per produir la tecnologia, o sigui, els vehicles elèctrics. Podem veure liti, acer, manganès, cobalt, níquel i, sobretot, posar sobre la taula ja els països, aquests països que, si realment hi ha un desplegament de flota de vehicles elèctrics massiva, s'haurà d'extreure fins l'últim granet d'aquests minerals. Per tant, haurem de dissenyar i veure fins a quin punt volem una societat amb vehicles elèctrics, si en volem pocs i estem disposats a importar el mínim possible de materials, d'aquest tipus de materials, o utilitzar-los, val? I a partir d'aquí, si realment volguéssim substituir tota la flota que hi ha actualment de vehicles de combustió, doncs haurem de saquejar doncs aquests països que surten aquí, no? Xile, Austràlia, Argentina, Sud-àfrica, Austràlia, altre cop pel manganès, la Xina, Gabon. Recordem que el cobalt és hi ha moltíssim a la República Democràtica del Congo, Rússia, Austràlia també, i el níquel a Indonèsia, Austràlia i Brasil. Llavors, hem de ser conscients que perquè funcionin els vehicles elèctrics els hem de carregar, els hem d'endollar la xarxa elèctrica, i això què farà? Provoca que hi hagi més demanda d'energia elèctrica. I en aquells moments, si cada cop l'energia elèctrica és més elevada, la demanda d'energia elèctrica és més elevada, doncs necessitarem més fonts de generació elèctrica per poder satisfer aquesta demanda, no? Llavors és important aportar aquestes dades. El 2017 hi havia 29,14 milions de vehicles privats a l'estat espanyol. Per carregar tots els vehicles a la vegada necessitaríem 400.000 megawatts de potència. No megawatts hora, recordeu que ara estem en potència. I recordeu que a l'estat espanyol hi ha 108.000 megawatts de potència instal·lada, és a dir, gairebé 4 vegades més de la potència instal·lada que hi ha actualment. Però voldríem també comentar que el pic de potència que hi ha hagut màxim en tota la història a l'estat espanyol va ser el 17 de desembre de 2007, on es van assolir els 45.000 megawatts de potència. És a dir, mai hem passat d'aquesta dada, i com més demanda hi hagi, més centrals de renovables i gas i tot el que sigui possible seran necessàries per poder satisfer aquesta demanda. Igual no mai es veuria una situació com aquesta, no, dels 400.000 megawatts, és a dir, això seria en cas de que es substituís tota la flota de vehicles de combustió per vehicles elèctrics i s'endollessin tots a la vegada, cosa que igual no passaria, però sí que hi hauria un augment considerable de la potència elèctrica demandada
Llavors s'hauria de tenir previsions. Per altra banda, és cert que hem de donar una part positiva, que és que les bateries ja s'han dissenyat i existeixen carregadors reversibles, és a dir, que tant pots carregar com aportar a la xarxa en algun moment de sobredemanda. Però haurem de veure com evoluciona tot això. Igualment, és important fer memòria d'un dels conflictes, que és que si volem produir molts vehicles elèctrics i moltes bateries, també necessitarem molts materials. Llavors, aquí també es poden veure en la revista, feien un recopilatori amb gràfics de com es desplacen les persones, no? Classificades per gènere. Llavors, podem veure que en general a peu o en bicicleta ja el 45% de les dones es desplacen en aquest mitjà de transport. I llavors, per altra banda, només un 37% dels homes es desplaça a peu o en bicicleta. Pel que fa a transport públic, el 23% de les dones es desplaça en transport públic i el 16% dels homes, i en cotxe o moto doncs estan el 47% dels homes i el 32% de les dones opta per aquest vehicle. Llavors, aquí podem veure unes taules de contaminació on parla de que la Unió Europea estableix uns llindars màxims. I l'Organització Mundial de la Salut també fa recomanacions més estrictes per a tots els contaminants llevats del diòxid de nitrogen. Llavors aquí podem veure, no? Si s'ha arribat algun cop pel que fa al diòxid de nitrogen, les partícules en suspensió. Podem veure, no?, que hi han diferents tipus de partícules contaminants. Les PM 10, sí, 10, les 2,5, i bé, podem veure que dins del llindar de la mitjana anual, i en aquest estudi de la qualitat de l'aire a Catalunya, doncs superen diverses vegades. Les PM10 superen entre 82 i 120 estacions, i la PM2,5 entre 35 i 39. Això, clar, són indicadors que també ens han d'ajudar a veure fins a quin punt estem caminant contaminant a dia d'avui. Llavors, tots ja sabem que la pol·lució i mort, tot i que algunes persones, alguns polítics, es neguin a acceptar-ho, com per exemple vam poder veure a Madrid, no?, que no li donen gaire cas a la causa de mort per contaminació de vehicles. Llavors, tenint en compte que, tot i que els cotxes dièsel generen menys emissions de CO2 que els de gasolina, són més contaminants. Més de la meitat del diòxid de nitrogen està originat pel dièsel i una tercera part de les PM2,5. Barcelona està entre les cinc ciutats més contaminades d'Europa. O sigui, hauríem de revisar una mica com estem funcionant. Però vaja, les estratègies ja per revertir aquesta situació ja s'està treballant, i com podem veure, si es fessin cas de recomanacions internacionals, es podrien evitar fins a 2.904 morts prematures. Dades importants. I a més, estalviaríem en sanitat pública fins a 9.300 milions d'euros de persones que no s'haurien de tractar per aquest tipus de malalties, infeccions i tot el que deriva de la contaminació a les persones. Doncs els avions també contaminen, ho sabem, n'hi ha moltíssims. Emet entre 120 i 285 grams de CO2 per quilòmetre i persona. Això hem anat agafant diferents estudis i hem intentat agafar un rang, una franja, que englobi mínim i màxim, perquè tinguem una, per si en algun moment volguéssim fer càlculs de distància, si volem viatjar d'un lloc a l'altre, que puguem calcular nosaltres mateixes les emissions de CO2. D'entre 2014 i 2019, doncs, va haver-hi un augment de vols mundials fins al 32%, i si l'aviació fos un país, estaria entre els 10 principals emissors del planeta. Sí. Llavors, l'avió és el transport més contaminant, això per descomptat, perquè necessita moltíssima energia,
i representa entre el 5 i el 8% de l'escalfament global. Llavors, volem fer alguna cosa? Intentem viatjar amb tren i evitar, doncs, aquells viatges que realment, bueno, s'haurien d'evitar cada cop menys. El tren contaminar 70 vegades menys que un avió, perquè ho tinguem en compte. I els creuers? Què hem tingut en compte els creuers? Hi ha un estudi de Transport and Environment a Barcelona i Palma, on comenta que Barcelona i Palma de Mallorca encapçalen el rànquing de les ciutats més contaminades per creuers. Doncs d'aquest estudi, Espanya, 139 milions de tones de CO2 anuals provenen dels creuers. Val? Contaminació pel transport marítim equival a tots els vehicles de combustible, de propulsió de les 30 ciutats més grans d'Espanya. És a dir, el transport marítim equival en un any, en un any, això s'ha fet estudis anuals, doncs equival a això, a la contaminació que generen els vehicles de propulsió de les ciutats més grans d'Espanya, de les 30 ciutats. Llavors, comencen a construir-se creuers amb gas natural, però ja sabem, com hem vist en altres sessions, quin impacte té aquest gas natural. Llavors no continuarem amb aquella part. Llavors seguim amb alimentació. Amb alimentació hem anat agafant diferents referències. Hi ha un documental molt interessant que es diu Cowspiracy, val? Que parla del canvi climàtic, o sigui, de l'efecte que té l'alimentació en el canvi climàtic. I després també tenim un article, un estudi anomenat L'alimentació saludable i sostenible com a resposta al canvi climàtic, de Sara Blázquez, a la revista Opcions, molt, molt interessant i recomanable. Després tenim també un article d'Anaïs Sastre, que és membre de la cooperativa Arran de Terra, i Marta Rivera també va realitzar un informe des de la Universitat de Vic. És directora de la Càtedra en Agroecologia i Sistemes Alimentaris, per si volguéssiu referències. Llavors, entre totes aquestes referències que hem pogut agafar, quines són les conclusions o informació important, rellevant, que voldríem compartir? Doncs, agricultura deguda a la ramaderia i pesca, podem veure que, bueno, dins de la part del canvi climàtic es generen emissions de gasos d'efecte hivernacle entre 37 i 51% degut al sector alimentari i els seus derivats. O sigui, de tot això, el 80% provinent del transport i alimentació del bestiar en la ramaderia. Les emissions dels gasos d'efecte hivernacle vindrien a ser 13% degut al transport dels productes d'alimentació, d'animals. Ara ens estem centrant en animals. La ramaderia és responsable del 65% de les emissions d'òxid nitrós i una vaca produeix entre 250 i 500 litres de metà al dia. Metà! Recordeu el metà, quin efecte de canvi climàtic tenia? Podem revisar les altres sessions que ho deixem claríssim. A partir del 3%, o sigui, tenia fins a un potencial d'entre, depenent els anys vista, entre 25 i 60 vegades efecte, més d'efecte climàtic, efecte de canvi climàtic comparat amb el CO2. El metà, el CH4. Val? Llavors, també comporta desforestació. Hi ha entre 0,4 i 0,8 hectàrees de selva en tot el planeta s'eliminen en cada segon. L'agricultura animal és responsable del 91% de la destrucció de l'Amazones per l'ús de monocultius, sobretot soja, per alimentar el bestiar. Llavors, hi ha moltíssimes... Bueno, dic bestiar, però em refereixo als animals, als animals, als polls, a les vaques, a tots els animals que després alimentaran a les persones. Llavors, fins a dia d'avui hi ha 10,4 milions d'hectàrees que s'han substituït de selva a monocultiu d'oli de palma.
i 54,4 milions d'hectàrees substituïdes d'agricultura animal, o sigui, de selva per dedicar-se a agricultura animal. Què més? Ús d'aigua. Una hamburguesa, perquè sigueu conscients en el sector alimentari, una hamburguesa equival a 2.500 litres d'aigua. És a dir, 50 dutxes de 5 minuts, en el cas de que siguin 50 litres per cada dutxa. La indústria càrnica i làctia utilitzen un terç de l'aigua fresca de la terra, i el consum total d'aigua d'Estats Units, perquè aquest documental de Cowspiracy fa referència o centra bastant als Estats Units, tot i que després agafa dades d'altres llocs del món i nosaltres també les hem anat contrastant, 5% és domèstic, del consum total d'aigua, i el 55% de consum d'aigua és d'agricultura animal, perquè tingueu uns valors de referència. Temes de residus, una granja de producció làctia de 2.500 vaques genera tants residus com una ciutat de 411.000 persones. I als Estats Units, cada minut es produeixen 3 milions de quilograms d'excrements d'animals criats per alimentació humana. Dades importants. Reportatge sobre agricultura. Continuant amb aquest reportatge de Cowspiracy, també l'ús de la terra, un terç s'ha perdut per desertificació degut a la ramaderia. Això hi ha possibilitat, és reversible, però requereix uns anys i un temps i una dedicació que s'haurà de veure com es fa. Llavors, la ramaderia cobreix el 45% del total de la superfície sòlida de la terra. Una hectàrea equival a 27.500 quilograms de menjar de dieta vegana. O sigui, amb una hectàrea, què podem fer amb una hectàrea? Com la podem utilitzar? Doncs, per una banda, la podríem utilitzar per produir 27.500 quilograms de menjar de dieta vegana o, per altra banda, 280 quilograms de carn. És a dir, la superfície que es necessitaria per produir carn. Veiem quina relació hi ha, no? Llavors posem de referència una hectàrea. Per alimentar una persona vegana es necessiten 675 metres quadrats, però per alimentar una persona amb dieta de carn a l'any es necessiten 12.140 metres quadrats, 18 vegades una dieta vegana. Llavors, pescaries. Anem al tema de peixos, perquè hi ha gent que opta per no menjar carn, però prefereix menjar peix. Doncs que hauríem de saber que 81,6 milions de tones de peix s'extreuen dels oceans cada any, 81,6 milions de tones cada any, i només s'aprofita una sisena part de peixos. Per cada quilogram de peix que acaba al plat, 5 quilograms de peixos s'han descartat i s'han retornat al mar com a morts secundàries al mar o que no eren útils al llarg de la cadena de transport, des del mar fins al plat de casa. Això sense comptar que igual també tots aquells aliments que no acabem menjant-los perquè o se'ns han fet malbé o qualsevol altre tipus. Espècies en extinció. 110 animals i espècies d'insectes es perden cada dia per la destrucció de la selva tropical. I com a conclusió de temes d'extinció, l'agricultura animal és la principal causa d'extinció d'espècies a les zones mortes dels oceans, degut a la contaminació de l'aigua i la destrucció del seu hàbitat. Llavors, us recomanem que continueu investigant sobre aquest tema i replantejar-vos fer canvis d'hàbits. Nosaltres què recomanaríem? Què proposaríem perquè tot anés bé? Doncs que ens passéssim tothom a una dieta vegana, saludable. Sé que és molt complicat fer-ho de la nit al dia, però sí que és molt possible i molta gent, tantíssima gent que ho ha aconseguit, degut a que s'ha informat i ha fet una evolució progressiva. I sempre, si poden haver-hi alguns conflictes o problemes de salut,
sempre ho podem anar gestionant i tractant amb un metge, amb una metgessa de capçalera o de referència que vulguem, doncs, que ens assessori, o fins i tot amb una dietista que pugui anar-nos acompanyant en aquest camí de transició. Però realment estaríem reduint l'impacte ambiental d'una forma considerable. D'acord? Dieta vegana redueix el 50% de la petjada de carboni. Els productes de temporada també és una solució. És important que intentem saber quins productes de temporada hi ha a cada estació i fer ús del corresponent. Llavors, d'aquesta manera no estarem generant condicions alterades ni haver d'importar d'altres països. Productes de proximitat redueixen la necessitat de transports aeri, marí, camió, sense envasos, també important. D'aquesta manera prescindirem dels materials que acabaran sent residus, plàstics, cartró, vidre. I una altra manera d'organitzar-nos i promoure o potenciar, enriquir-nos, formar-nos, serà la constitució de cooperatives de consum agroecològic, que d'aquesta manera estaríem promovent una organització col·lectiva, no? I podríem, doncs, fer més difusió informativa, podríem prendre més consciència, reduir costos, ajuda mútua, etcètera. Anem cap al sector de l'habitatge i la nova edificació. Hem de tenir en compte que els edificis, les vivendes, es caracteritzen per la demanda energètica, i per això es va crear aquell sistema de certificació on, ja des de l'1 de novembre de 2007, els edificis de nova construcció han de disposar d'aquest certificat energètic. I des de l'1 de juny de 2013 també és obligatori als edificis i habitatges existents, tant si es lloguen com es venen. Llavors, a Catalunya el 60% d'habitatges és anterior al 1980, que és quan es va iniciar el marc normatiu obligatori d'aïllament tèrmic, i per això és tan important ara mateix, avui dia, la rehabilitació que hem fet. Recordeu que, si heu anat mirant totes les altres sessions, recordareu que li hem donat molta importància al tema de la rehabilitació. Què podem seguir? Doncs que l'edifici, quins conceptes hauríem de tenir en compte. Quan l'edifici necessita poca energia per assolir el confort tèrmic dels seus usuaris, haurem d'utilitzar poca calefacció o poca ventilació o poca climatització en general. Això s'aconseguirà amb façanes cobertes ben aïllades, vidres eficients, protecció solars i evitant infiltracions per les portes, per escletxes que puguem trobar tant en façanes o qualsevol espai. Dins de l'envolupant tèrmica. És important també que l'edifici consumeixi molt poca energia, molt poca energia. Podríem anar a veure les instal·lacions tèrmiques que tenim a casa i veure si són eficients o no ho són. Per això hem de mirar l'etiqueta, i si no esteu segurs o segures, doncs podeu venir al Connecta't, al programa Connecta't, perquè us puguem assessorar, puguem veure com substituir aquests aparells, quina manera tindríem o quina seria la forma òptima de substituir els aparells que tenim a casa. L'edifici que genera energia amb instal·lacions solars tèrmiques o fotovoltaiques, aerotèrmia, biomassa, redueix la dependència o redueix costos del subministrament elèctric. Llavors, també recomanem, sempre que es pugui, intentar organitzar-se, intentar formar-nos, intentar veure com fer per instal·lar, què s'ha de fer per instal·lar qualsevol projecte de generació renovable, d'autoconsum o aerotèrmia o altres tecnologies eficients i que comporten una font de generació renovable. Llavors, sempre que es pugui gestionar o visualitzar l'energia consumida, generada mitjançant els comptadors digitals, els recomanem molt. Hem vist com utilitzar la plataforma Distusion i fins i tot equips de control, la domòtica, que permet, doncs, a través d'aplicacions, anar veient què estem consumint o què estem produint, veure si hem de pagar alguna cosa. Ens permet optimitzar la potència contractada, ens permet posar sistemes d'alarma per si ens estem passant de consum algun dia en concret. Volem recomanar també com a referències que aneu a la pàgina web de l'ICAEN i podeu posar usos de l'energia als edificis.
Allà trobareu més informació detallada. I també a la part de conceptes clau de l'ICAEN. Aneu a la pàgina web de l'ICAEN i remeneu per allà tant als edificis, usos de l'energia, com als conceptes clau. Llavors, dins de la certificació energètica, la passarem per sobre, què hem de tenir en compte? Doncs que l'A és el més eficient i la G és el menys eficient. És informació a considerar quan volem comprar o llogar un habitatge. És important que, encara que no tinguem l'obligació, o molt recomanable és que recorreu a alguna empresa de serveis energètics, a alguna empresa d'arquitectes, assessoria, que pugui realitzar una auditoria o certificat energètic, però demaneu, si us plau, que sigui de qualitat, perquè hi ha hagut moltíssims certificats que no s'han fet de qualitat, que s'han fet a un cost mínim, molt baix. Jo vaig arribar a veure certificats energètics que demanaven 60, 80 euros individual, perquè després, si es fes una demanda ja més a l'engròs, o si hi haguessin diverses persones que s'organitzessin per demanar certificats energètics o auditories, podríem arribar a reduir costos, però 60-80 euros és un preu molt, molt baix. O sigui, la qualitat, en principi, deu ser baixa. Un bon certificat energètic hauria d'estar entre 100, 150, 200 euros, o sigui, els de més qualitat, crec que en podem trobar entre 120 i 140 euros un certificat ja de qualitat, on et vinguin a casa, et prenguin mesures, vegin la demanda energètica a partir de l'envolupant tèrmica, els tancaments, la tecnologia que tenim, tots aquests equipaments, val? Ens hauríem de fer un estudi detallat. I a partir de les condicions que tenim, de l'orientació de l'edifici, la temperatura que hi ha, tant hivern a totes les estacions de l'any, la possibilitat d'instal·lar algun sistema d'aprofitament solar o de producció d'energia, doncs s'hauria d'incorporar aquest certificat, aquesta auditoria que ens permeti avançar amb una qualificació A. Val? Com més eficient, millor. Llavors, permet valorar les característiques energètiques i conèixer la despesa energètica aproximada anual. Podem avaluar les característiques de l'habitatge en comparació amb la mitjana de la zona climàtica on vivim i amb els qualificats de la lletra A. I quin camí hem de seguir, què hem d'instal·lar, què hem de substituir per encaminar-nos a assolir la lletra A. Per nova edificació, hem de saber que l'estalvi econòmic, si s'apliquen mesures, que hi ha molt d'estalvi econòmic en cas de que s'apliquin mesures per reduir la despesa energètica, val? Es reduirà el cost de subministraments energètics. Per tant, primerament, és possible que... Bueno, hi ha moltes accions que sense estalvi ja podem començar a reduir, val? Al llarg de totes aquestes sessions hem pogut anar veient algunes recomanacions i propostes, i després les que convingui alguna inversió més enllà de l'estalvi en si, doncs penseu que hi haurà un moment que dels estalvis que arribeu a generar, doncs deixareu de pagar tant i començareu a estalviar, i serà una part econòmica que podreu utilitzar per altres despeses, per un viatge, per exemple, amb tren, si pot ser. Bé, doncs per edificis existents, recomanacions i millores per obtenir un comportament energètic més eficient, doncs podem també augmentar el confort de l'habitatge i reduir la despesa energètica. La normativa europea ja es dota d'un marc jurídic, ho hem de tenir en compte, val? Per la nova edificació. Hem de ser conscients de l'impacte ambiental que genera la nova edificació. Llavors, clar, tota nova edificació també generarà un impacte, val? Llavors, hi ha uns objectius de reducció d'emissions de gasos d'efecte hivernacle per 2030. I per assolir aquests objectius s'ha de tenir en compte, o és necessari, determinar la quantitat d'habitatges i locals buits, és a dir, assegurar-nos de que la necessitat de construir-ne de nous, la necessitat de valoració, el potencial i la comparativa d'impacte socioambiental,
l'ús per altres activitats, és a dir, si utilitzéssim aquell terreny on es construirà nou habitatge, si en comptes de construir habitatge es fes un ús agrícola o reserves naturals o necessitats bàsiques, quina diferència en temes d'emissions de CO2 hi hauria o quin impacte socioambiental hi hauria? Protecció de bi diversitat biològica. Si la protegim o estarem evitant risc d'extinció d'espècies animals i vegetals a curt termini, també serà necessari realitzar estudis tècnics que verifiquin la qualitat de vida i la conservació de la natura i del paisatge. Serà necessari també més est aquests estudis tècnics que assegurin el nivell de densitat demogràfica, és a dir, quina població està vivint, no? En aquella superfície i si ja s'està assolint un nivell, un nombre de persones que no sobrepassi els criteris de sostenibilitat, val? I sobretot incorporar l'impacte socioambiental de l'origen de les primeres matèries que s'utilitzaran per la nova construcció. Anem cap a les telecomunicacions, ja estem a punt d'acabar. Doncs hem de tenir en compte que la internet també fer ús d'internet també genera impacte ambiental i social. Llavors ens preguntem, quin cost ambiental tenen els milions d'hores de vídeo que arribem a consumir o quan contaminen els emails que guardem als núvols des dels principis dels temps, des de sempre. Som Connexió va fer una proposta, un article de propostes amb 8 tips per a un consum responsable d'internet i telefonia. Normalment les companyies de telefonia ens diuen consumeix, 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 que així tindré més ingressos jo. No? Però Som Connexió, per exemple, és una cooperativa de consum que promouen la reducció de consum i d'aquesta manera doncs, també ens fan prendre consciència. I a la revista Opcions també va haver-hi un article que s'anomenava L'impacte ambiental del núvol, on hem extret doncs, la informació que us compartim a continuació. Dades per sobre les enumeraré, però després ja vosaltres podeu continuar veient. Quan utilitzem internet també existeix un impacte ambiental, com comentàvem abans. Llavors, internet necessita uns 100 milions de servidors repartits en centres de dades. Es necessita també 300 cables de fibra òptica submarins, entre actius i en construcció, que vindrien a ser uns 900.000 quilòmetres de cables. Després, antenes i enrutadors o routers per fer arribar els paquets d'informació als múltiples dispositius digitals. El sector de les TIC, internet, produeix unes 1.500 milions de tones de CO2 a l'any, val? Perquè siguem conscients de la magnitud de la tragèdia, i s'estima que el 3,5 milions de persones estan actualment ara mateix en línia, com vosaltres i com jo. Està claríssim. Però sempre sigui per conscienciar-nos i per veure què podem fer per reduir aquest impacte ambiental. Així que quan acabem la sessió, tothom a donar una excursió a peu per desconnectar i fer altres activitats, eh? Que si no ja ens haurem passat del límit de contaminació en consum digital. El 61% dels correus que enviem o que rebem no són essencials. També això prové d'estudis que, en fet, hem d'intentar donar-nos de baixa de canals que ens hem subscrit i que després no utilitzem perquè generen mails, correus electrònics que després doncs, queden o a la safata d'entrada o a la bústia de sortida. Doncs seria una manera també d'anar reduint aquest tipus de correu. O sigui, aquest tipus de contaminació. Què més? L'impacte d'un correu electrònic implica l'emissió de 4 grams de CO2 i un adjunt pesat emet 50 grams de CO2. Val? És a dir, sempre que es pugui, evitem enviar correus electrònics amb documents adjunts. Però si és necessari, òbviament. Però aquí el que volem dir és que prenem consciència, no? De que no enviem per enviar, sinó que realment tot el que enviem per internet sigui útil, necessari. Desmaterialització. S'han fet estudis, no? Que si es substituïssin totes les visualitzacions amb DVD per fer en streaming es gastarien 162 bilions de joules menys d'energia primària i s'emetrien 86 milions de quilograms menys. És a dir,
Intentem deixar de consumir DVD i CDs, tot i que a vegades fa gràcia. De tant en tant, doncs, hi ha algun grup o alguna cosa que ens faci realment gràcia, en aquest cas sí, però vaja, que això ja està, aquest sector dels DVDs i els compact disc i tot això ja està a les darreres. Llavors, les emissions de CO2 relacionades amb funcionament, principalment mòbils i tauletes, representen menys del 20% del total de les emissions, aproximadament. Llavors, la resta es generen en la seva fabricació i transport. És a dir, que en principi, les emissions dels mòbils i tauletes està enfocada en el seu funcionament. És a dir, quan es consumeix més energia és bàsicament en la fabricació i transport. Per tant, conclusions que podem treure: reutilitzem, reciclem i evitem comprar mòbils, tauletes, portàtils nous. Llavors, com a propostes, tindríem connectar-nos a través de connexions de banda ampla, sempre que sigui necessari, i evitar les dades de mòbil, que contaminen més. Apagar el mòdem quan dormim, que no s'espatllarà. Deixar el mòbil fora d'habitació. Així evitarem dos dels hàbits més addictius i menys saludables, que és anar-nos a dormir i despertar-nos mirant el mòbil. Això no, és molt poc saludable. Utilitzem el mode avió, val? Quan estem fent alguna activitat tipus llegir llibre o reunió de treball. Si és possible, visualitzar els vídeos amb menor qualitat, val? Que contamina menys, quanta menys qualitat. Evitar enviar moltes fotografies i vídeos a través de les apps, de missatgeria, seleccionar allò necessari, perquè també s'està generant contaminació quan enviem una foto de bon dia o un vídeo de bon dia. Eliminar correus antics i els missatges de correu brossa, és a dir, anem fent neteja, i amb la canalla, doncs, dosifiquem el temps davant les pantalles i intentem fer altres activitats que no siguin tan digitals. Llavors, com a extra, també podem evitar això, el que comentàvem abans, evitar les subscripcions de canals de correus que després no llegirem. En els productes de consum, contingut energètic, és un concepte que també es coneix com a energia virtual, incrustada, gris o oculta, que fa referència a la quantitat d'energia necessària per a la fabricació i subministrament d'un producte, material o servei, des de l'extracció de la matèria primera als països d'origen fins a la seva deixalla o eliminació. Fa referència a la quantitat d'energia consumida en el cicle de vida d'un producte, material o servei. Llavors, què es té en compte? La concepció i el disseny d'un producte, l'extracció i transport de les matèries primeres, la refinació, transformació, la fabricació d'un producte o preparació d'un servei, la comercialització, utilització i l'aplicació del producte o provisió del servei, la desconstrucció o descomposició, vale, dels residus i les deixalles, i l'educació per la reutilització del reciclatge. Llavors, per més informació, podeu anar a l'Agència Catalana de Residus, a l'apartat de prevenció, o a la revista Opcions, i si busqueu economia circular, sortiran tantíssims articles molt interessants que ens ajudaran també a reduir l'impacte energètic en els productes de consum, perquè no s'hagin de generar tants i tinguem un canvi de mentalitat i de cultura entorn a l'economia circular. Llavors, a indústria, simplement farem referència a una jornada que vam organitzar, que allà podreu trobar tota la informació molt detallada sobre direccions regulatòries, autoproducció renovables, recolzament financer, mapa d'estratègia energètica i experiències de referència. Tot i que està enfocada a indústria, doncs també és important bueno, veure què podem treure d'allà. Llavors, us proposem que la visiteu i a partir d'aquí podeu treure també conclusions molt interessants. Molt bé, doncs fins aquí. Moltíssimes gràcies per totes les sessions. Recordeu que ens podeu escriure a ogm@santfeliu.cat, des de la unitat de transició energètica. Si us ha semblat interessant, demaneu-nos més temari, més informació, i d'aquesta manera, doncs, podrem ampliar tota aquella informació que hem estat donant fins a dia d'avui, o venir a les oficines del Connecta't. Moltíssimes gràcies, que vagi molt bé. Fins la propera.